Escriptor, traductor, amant del jazz, la novel·la negra, la pintura. Haruki Murakami va néixer a Kyoto el 1949. Llicenciat en literatura, va començar a guanyar-se la vida com a propietari d'un club de jazz, compaginant aquest dur treball nocturn amb l'afició per l'escriptura, la qual, als 30 anys, va descobrir que escriure havia de ser la seva forma de viure. La seva passió per la música és present a la majoria de les seves novel·les i d'alguna manera o altra descobrim aquells temes que l'han acompanyat al transcurs de la seva vida. I és que tot, i assegurir varis gèneres, el jazz ha estat la seva gran passió. Per això va decidir participar d'una exposició de pintura del seu amic i pintor Makoto Wada el 1992, on junt al retrat de famosos i famoses del jazz de totes les èpoques, Haruki Murakami expressa amb lletres tot un seguit d'emocions que sent escoltar-los, així com una petita biografia de cada un d'ells. Per mi, ha estat tot un descobriment d'un gènere que per tot amant de la música has d'endinsar-te algun dia o altre. Publicat aquest any per l'editorial Empúries, Retrats de jazz s'ha de llegir escoltant cada un dels seus protagonistes. Haruki Murakami, que s'ha confessat una persona molt introvertida, no l'ha privat de fer conferències i formacions per tot el món, sobretot a l'entorn universitari, sobre la seva professió i les seves novel·les. És quan publica el seu primer llibre que s'adona que la vida de la nit és irremeiablement corrosiva. Aprofitant que decideix dedicar-se al món de l'escriptura, deixa els mals hàbits i comença a fer esport. La seva practicitat el porta a calçar-se unes espardenyes i roba de córrer i començar a fer quilòmetres, sense gaire més objectiu que viure aquell moment, de forma introspectiva, i per casualitat, descobrir el món de les curses de fons, que el porta a participar a maratons i ultramaratons, convertint-se aquestes en una altra de les seves grans passions, i com diu ell, una forma de veure la vida. No em consta que hi hagi cap autobiografia publicada, fins i tot poder no li cal. I diria que forma part d'una de les seves gràcies d'anar descobrint en les seves obres cada una d'elles petites pinzellades autobiogràfiques, explicades a través dels seus personatges o en primera persona, com passa a la novel·la De què parlo quan parlo de córrer. Amb aquesta novel·la i gràcies a un regal de l'amic Manel, vaig descobrir aquest escriptor de narrativa senzilla, però plena de detalls. De què parlo quan parlo de córrer va més enllà d'una novel·la dedicada al running. Parla de sentiments, inquietuds, superació. Editat el 2007, es pot trobar editada per l'editorial Empúries. Si vols començar per un llibre tranquil però alhora curiós, et recomanaria començar per De què parlo quan parlo de córrer, ja que no deixes de fer-te una idea de com és la persona d'Haruki Murakami. Tot i que no podem dir que sigui una autobiografia, sí que comences a endinsar-te en la seva manera d'entendre la vida, i si t'agrada, llença't amb els 2 volums de La mort del comendador, una novel·la plena de sorpreses i personatges inquietants. Ja t'aviso, consta de 2 llibres i cap d'ells pot ser descartat. A partir d'aquí, i si continues fidel a les seves obres, cada novel·la serà una sorpresa.